Dins la programació de fires i mercats que durant l'any es fan pels diferents barris de Terrassa, ha tornat a Sant Pere Nord la gastroart, gastronomia i artesania a parts iguals. Sant Cugat ha celebrat aquest cap de setmana la seva quarantena Festa de la Tardor, una activitat destinada a donar visibilitat a la feina de les entitats de la ciutat com a eina d'integració social. L'any 2000, el Departament de Salut de la Generalitat posava en marxa a Catalunya el programa de detecció precoç de càncer de colònia recta, una iniciativa que, de forma progressiva, s'ha anat extenent per diferents comarques. L'escola rural s'adapta any rere any al nombre de nens que té en cada cicle. En una mateixa aula podem trobar-hi nens d'edats molt diferents. Moltes d'aquestes escoles han convertit això en un puntal. Benvinguts de nou a la Setmana del Vallès Occidental. Dins la programació de fires i mercats que durant l'any es fan pels diferents barris de Terrassa, aquest cap de setmana passat ha tornat a Sant Pere Nord la gastroart, la gastronomia i artesania a parts iguals. Una de les atraccions afegides a la fira ha estat una granja amb una setantena d'espècies d'animals diferents o una mostra de models de cotxes que als anys 70 omplien els carrers tot i amb una extensa i variada oferta d'artesania que s'ha alternat amb la gastronomia de tot el món i que durant dos dies ha aterrat a Terrassa. Més de 80 parades han omplert la Rambla Francesc Macià i la plaça 1 de maig en una nova edició de la Fira Gastroart, el mercat d'artesania i de gastronomia que cada any organitza l'Associació de Comerciants Sant Pere Nord. Durant dos dies s'han pogut descobrir parades de joieria i complements, detalles de fusta o de ceràmica, que s'han alternat en el recorregut amb una oferta gastronòmica variada. També hi havia menjar ràpid, provinent de tot el món, de la mà de les moderníssimes caravanes food trucks. Bueno, no bueno, bé, anem treballant, però molt fluixet, encara que bueno, esperem a la tarda que sigui una mica més... que la gent estigui més animada. Però bueno, de moment, aquí estem preparant una mica. Som de Sant Celoni, sí. Sí, i tant. Sí que hi tornarem, sí. Bueno, de moment està fluixet, però anem fent. Sí, de moment sí, gent ja. Ara falta una mica que, que surtin, que mengin, que, que vagin fent. Però bé, de moment bé. Bé, sí, molt bé. Sí, a primera hora bueno, la gent ve, vol més menjar dolç i tal. Després tenim el carrito de Lolita, on venem croquetes, de, de la nostra botiga de tenda, que està a la cantonada també. I molt bé, aquí estem. No bueno, tenim dos comerços. O sigui, un que està allà, que és fixa, que és una, una rostisseria. Llavors aquest és eh, de menjar en volant, per estar pel carrer i tal. I vam de fira en fira, gastronòmica. Allà on, on ens cridin, doncs anem. La feria, pues a mí me parece que bien, ¿no? Como lo veis vosotros, ¿no? Está bastante animado, es yo estoy de relaciones públicas o de comercial, mis compañeros ahí en cocina y mis camareros por ahí. Y Aquí a funcionar, funcionar, funcionar. Como podéis ver, pues tenemos casi de todo, menos vergüenza que yo no tengo, <laughs> casi de todo, el quesito, el jamón, las torradas, tenemos las la frituras, tenemos boquerones, chipirones, calamares, las papitas, los pobres que están exquisitas, que le hemos echado 50 huevos y ya se ha puesto de clase media. Tenemos la paella y como no, la fiesta al colector. Para traer un cachito de Andalucía aquí al norte. De Castilla, concretamente de León, de Vega de Espinareda, el Bierzo León. Pues hombre, la jornada está transcurriendo despacito, con calma. La gente va probando, mirando y esta tarde esperemos que vaya comprando. Sí, estuvimos y bueno, la experiencia no estuvo mal. No estuvo mal, estuvo bastante bien. Molta gent passejant, suposo que mirant, de moment, però de venda està moment res. Però bueno, estarem dos dies, suposo que fins diumenge no es pot dir res. És el primer any, el que sí que m'han dit que fins ara eren unes 20-25 parades i aquest any n'hi ha 60 i pico o més. Eh, els dissabtes pel matí acostumen a ser fluixos i normalment eh, el dissabte per la tarda del diumenge pel matí és quan es ven el peix, no? En aquesta fira concretament és el primer any, però de vegades fem algun, hem fet algunes altres aquí a Terrassa i també per la comarca, eh? per Sabadell, Sant Cugat. Molt bé, hi ha molt públic i millor que l'any passat. Sí, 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 molt millor. Sí, fa tres anys ja que vinc i vinc perquè va, va molt bé i la gent pregunta, compra... La veritat és que és un bon públic i entremig de les parades la cultura popular hi ja ha estat representada amb els castellers de Terrassa i d'altres actuacions dels bastoners, els gegants i el ritme de les colles de diables. Una de les propostes molt visitades, especialment per al públic més jove, ha estat la granja mòbil amb més de 70 espècies d'animals. Una exposició aquesta més celebrada per al públic adult ha estat la de cotxes vintage, aquells models d'antics que encara es recorden circulant pels carrers de la ciutat. Sant Cugat ha celebrat aquest cap de setmana la seva quarantena Festa de Tardor, una activitat destinada a donar visibilitat a la feina de les entitats de la ciutat com a eina d'integració social. Dansa, tallers, jocs i activitats culturals han estat els protagonistes d'un cap de setmana que ja és un clàssic a la ciutat. Una norantena d'entitats han donat forma aquest cap de setmana a la quarantena Festa de Tardor, dedicada aquest any a convertir Sant Cugat en una ciutat acollidora amb els refugiats i persones immigrades. Cinc dies d'activitats per reivindicar el paper de les entitats a l'hora de cosir el teixit social de la ciutat i recordar les quatre dècades de compromís de la Festa de la Tardor amb Sant Cugat. Els actes, que s'han concentrat al cap de setmana, han servit per donar a conèixer la feina diària de la norantena d'entitats participants en la festa de tardor al voltant del lema d'aquesta edició. Una reivindicació bastant general del paper de les entitats i de la necessitat que una societat té doncs, de, de poder disposar d'aquest teixit associatiu i en particular eh, crec doncs, que la gent està força sensibilitzada amb el, amb el que era el lema d'enguany que malgrat feia un recordatori d'aquests 40 compromisos, eh, sí que feia èmfasi en aquests moments amb la crisi de, dels refugiats. El pregó ja va marcar el to de la festa. El crític d'arts escèniques Eduard Gené va defensar la vigència dels valors fundacionals de la festa de tardor, encara avui en dia, i la necessitat de participar en les entitats per viure a la ciutat. La qüestió no és pas els que viuen a Sant Cugat, sinó quants la viuen, quants la viuen a la ciutat. I a tots aquells que vulguin escoltar-me els dic que una de les millors maneres de viure a Sant Cugat, com qualsevol altra ciutat o poble, és participant en les entitats. Com cada any, el públic ha omplert els actes durant tot el cap de setmana i ha participat a les propostes de les entitats. Dansa, cursos, castellers i activitats infantils han servit per transmetre l'esperit de les associacions de la ciutat. No he pogut arribar als castells, però a les bars m'agraden molt, és que sóc una fan de la manera com ho fan, sí. Se veu que en qualsevol lloc tu s'encontres gent que baila, que sona, que toca la guitarra, que canta, Esto me encanta. Aquí necessitaria un poquito més d'equilibri, de no? d'organització, de perquè no podes veure tot en el mateix temps. No? Aquest dematí doncs, el teníem lliure amb els nens i hem dit que doncs, segur que fan alguna cosa a la plaça del monestir i vindrem i i, si sí, sí, efectivament, hem vist que hi havia festa, doncs hem vingut. Sabíem que era la festa de la tardor i el meu fill tenia moltes ganes de veure la maqueta de tren i de passada hem estat veient una estona les bars, les danses, i ara hem provat uns caps grossos. Les entitats, a més, aprofiten la festa de tardor per fer les seves pròpies reivindicacions a través de la plataforma que els ofereix aquest cap de setmana de protagonisme i agraeixen la possibilitat d'arribar a un públic que normalment no s'hi acosta. El, el Club Montanyenc és, com diu el seu propi nom, doncs és un club de de muntanya i aleshores la majoria de les nostres reivindicacions sempre van envers la natura i en reivindicar pues, la sostenibilitat, sostenibilitat, el medi ambient i, i totes aquestes coses. L'objectiu d'estar presents a la fira és bàsicament diguem, donar a conèixer el Banc del Temps, perquè nosaltres, tot i que ja l'any passat vam fer 10 anys i tenim més de 400 socis, prop de 500, doncs eh, també és veritat que diguem, encara és una idea que, que s'ha de donar a conèixer i que s'ha d'explicar i que la gent potser ha sentit a parlar alguna vegada però no sap exactament com funciona. De les ONGs de Sant Cugat estem encantats perquè és una manera de, de, de que la gent ens conegui i de, de poder parlar de tu a tu, explicar els projectes que, que puguem. Estas asociaciones que són sin ánimo de lucro pueden ayudarnos a todos porque qui no tiene un enfermo de cáncer o no conoce en la familia. Esto és es lo més important. La reivindicació seria formar a les noves generacions amb una altra manera de de relacionar-se amb la natura, no, de no veure la natura com una agressió en el nostre jardí o a la nostra vida. L'assaig obert de l'obra de teatre més tradicional de Sant Cugat, Pedra i Sang, ha tancat les activitats d'aquesta festa de tardor, que ha afegit una reivindicació més a la seva col·lecció. Una vegada més veiem que aquesta ciutat està absolutament implicada en poder participar, participar de les decisions, participar conjuntament per doncs, aconseguir objectius comuns i fer una ciutat millor entre tots plegats. Per tant, molt contenta i encoratjar-los a fer 40 anys més. La voluntat d'acollir els refugiats s'ha unit així als 39 lemes anteriors d'una festa que manté la seva vigència quatre dècades després. L'any 2000, el Departament de Salut de la Generalitat posava en marxa a Catalunya el programa de detecció precoç del càncer de colònia recta. Una iniciativa que de forma progressiva s'ha anat extenent per diferents comarques. És un programa adreçat a la població d'entre 50 i 69 anys. I es fa amb una prova molt senzilla i col·laboren les farmàcies. Algunes farmàcies de Vilanova i la Geltrú tenen des de fa uns dies el material necessari per facilitar a les persones que puguin participar en el programa de detecció precoç de càncer de colon i recta. La campanya s'adreça a la població d'entre 50 i 69 anys, la franja d'edat en què aquest tipus de càncer és més freqüent i, per tant, la prevenció s'ha demostrat més beneficiosa. Aquestes persones rebran una carta informativa a casa que cal portar a la farmàcia col·laboradora. Allà podran recollir el material per fer-se el test preventiu. La prova és gratuïta, es fa de forma senzilla a casa i cal retornar-la el més ràpid possible a la farmàcia pel seu anàlisi posterior. La importància és que aquest càncer, quan dóna símptomes, eh, normalment ja és un càncer molt avançat. Per tant, tenim l'oportunitat de poder detectar el càncer en estadis inicials o fins i tot les lesions que diem precanceroses, que són els adenomes. Si detectem aquesta lesió, els adenomes, la traiem, evitem la progressió a càncer. I això és el que ofereix el programa, una prova ben senzilla que consisteix en recollir una mostra de FEMTA al domicili, analitzar-la i mirem si aquesta mostra té sang. Per què? Doncs perquè aquesta sang pot provenir d'aquests adenomes que he comentat o fins i tot del càncer. El cribatge, com fa, es fa a tota la població a partir dels 50 anys fins als 69, el que permet és que les persones que poden estar en començament als estadis primaris eh, i no tenen cap símptoma perquè no en dona símptomes, fins, evoluciona durant 10 anys i no dona símptomes fins a la meitat o al final, podem agafar-nos al començament i té un percentatge de supervivència entre el 85 i el 90%. Si ho agafem al final és un 5% i és molt important que ens hi conscienciem tots. En el cas de Vilanova i la Geltrú, el programa de detecció precoç de càncer colorectal arribarà a més de 7.900 persones. Durant els següents dos anys s'implantarà de forma progressiva a la resta de municipis del Garraf, S'estima que un 40% de població citada en el programa finalment accedeix a fer-se la prova, però l'objectiu seria augmentar aquesta xifra. Les farmàcies fan en part la tasca de resoldre dubtes i també de conscienciar la ciutadania de la importància de fer-se aquest test preventiu per facilitar aquesta detecció precoç. Li fem quatre preguntes sobre si entra dintre el programa, què és el que ha de fer, li expliquem com agafar la mostra i li expliquem com l'ha de conservar a casa i quan pot trigar a portar-la, Eh, I el que, implica, el que implica el resultat, que tampoc no és, no és res, però per, per simplement encoratjar les persones que reben aquesta carta que de veritat eh, s'hi fiquin i es conscienciïn de que, de que ho han de fer. En cas que es detecti alguna anomalia en aquest primer test, els pacients de Vilanova són derivats al Consorci Sanitari del Garraf, on es farà una colonoscòpia per descartar cap lesió i seguir un tractament si és necessari. Aquests pacients una vegada se'ls ha estudiat una mostra de femta i s'ha detectat la presència de sang oculta, són convidats a practicar-se una colonoscòpia en el nostre centre. A partir d'aquesta colonoscòpia és quan podrem detectar aquestes lesions precursores del càncer o, inclús en alguns casos, càncers que encara no havien donat cap simptomatologia. El Consorci Sanitari del Garraf ara en aquest moment eh, s'està preparant per tot el que suposa la implementació d'un programa de prevenció del càncer colorectal. I és evident que en els propers mesos requerirà una sèrie d'inversions materials i també de recursos humans per fer-hi front. Hem de pensar que la implementació del programa representa aproximadament unes 500 colonoscòpies més cada any. El programa de detecció precoç va iniciar-se fa 15 anys de forma de pilot a l'Hospitalet de Llobregat i s'ha anat extenent de forma progressiva a altres comarques catalanes. El càncer de colon i recte és el més freqüentment diagnosticat i la segona causa de mort per càncer a Catalunya. La immensa majoria es produeixen en persones de més de 54 anys. El càncer de colon i recta és el càncer més freqüent si agafem casos en homes i dones. En homes és el tercer càncer més freqüent, després el de pulmó i el de pròstata, i en dones després el de pit. Ara bé, si sumem els casos homes i dones, passa a ser el càncer més freqüent. avui per avui representa el càncer eh, més freqüentment diagnosticat a tota la Unió Europea i la segona causa més freqüent de mort per càncer en el nostre àmbit. És una estratègia de salut fonamental. Hem de considerar que a tota la Unió Europea es diagnostiquen cada any quasi mig milió de casos de càncer colorrectal i en l'àmbit estatal estem parlant de xifres pròximes a 50.000 persones per any de nou diagnòstic. Si ens desplacem fins a pobles o nuclis urbans molt petits, ens trobem a escoles amb una anatomia molt diferent. L'escola rural s'adapta any rere any al nombre de nens que té en cada cicle. En una mateixa aula poden trobar-se nens d'edats molt diferents. Moltes d'aquestes escoles han convertit això en un puntal a l'hora de treballar determinats valors. Ara, cada cop més, pares hi confien i en defensen la seva supervivència. Som a la Ràpita, un poble de menys de 200 habitants. A la seva escola hi trobem poc més de 40 alumnes. En aquestes aules, nens i nenes de diferents edats es barregen per fer classe. És una manera de treballar pròpia de les escoles rurals, on en una mateixa aula hi podem trobar alumnes de tercer i sisè de primària. I els nens ja de P3 ja estan pujant amb aquest clima, amb aquesta cultura de centre, ja estan acostumats al fet de barrejar-nos, inclús no sol a nivell de primària, sinó com l'apadrament, un gran amunt d'educació infantil. Pels mestres suposa un esforç extra posar-se davant d'una aula tan heterogènia i donar les matèries en diferents nivells, encara que molts ja estan acostumats. Un professor que està acostumat a una aula de 30 alumnes en una escola convencional, potser això ho veuria com una muntanya perdut d'alguna forma. Nosaltres, potser com que és el nostre dia a dia, ja ho tenim com a rutina, com a... ho tenim tan assolit i mentalitzat, no ho veiem com un problema, ho veiem molt normal de fer-ho. Potser sí, que a l'hora de preparar-te no és el mateix pensar que tens una quantitat de nens i tots són iguals, del mateix curs o nivell, que amb diferents edats. Llavors el que fas és el que vols treballar doncs, o ho adaptes, puges el nivell de complexitat. L'escola forma part de la Zero el Jong i treballa en projectes en comú amb les escoles de Menarguens i Camarasa. Fins i tot comparteixen professorat perquè d'aquests 19 mestres que tenim, en tenim 4, que són els mestres especialistes, que eh, imparteixen les seves àrees en aquestes 3 escoles. Per tant, un a vol dir el següent. Vol dir que és, és una agrupació d'escoles que, en primer lloc, comparteixen un projecte de direcció global, comparteixen un projecte educatiu i comparteixen unes normes d'organització i funcionament i comparteixen un professorat, en aquest cas els especialistes. Aquest tipus d'escoles permet als mestres treballar amb pocs alumnes i d'una manera més personalitzada. Que pots estar amb els nens, els coneixes, penso, molt més. Vull dir, al final ja els hi fem una mica de pare i mare. Vull dir, estem a sobre de tots els nens, a qualsevol cosa que li passi. Aquí, per exemple, vale, som 40, és tota l'escola. Qualsevol cosa que passi amb un nen és que ens en sabem, ens n'assabentem en tots. Vull dir, és la, la, qualsevol necessitat que tingui, la podem adaptar. Jo no dic que les escoles grans no estiguin pels alumnes, però a l'hora de treballar hi pots fer altres coses que potser una escola gran no s'ho pot plantejar. Per què? Per espai, per, pel grup d'alumnes que té a l'aula... Nosaltres pensem que aleshores doncs, la preparació personal i emocional que els hi podem donar és molt important. Eh? Per això nosaltres donem molta importància al tema de les tutories, al tema de l'educació en valors, al tema de l'educació emocional, perquè són aquestes estones les quals tenen aquesta oportunitat de parlar i expressar. Però l'escola rural també ha de conviure amb el perill de desaparèixer per falta d'alumnes. L'escola de la Ràpita ha passat per aquesta experiència fins a dos cops. Des del 2005, però, van reobrir el centre amb set alumnes i ara l'escola gaudeix de bona salut. Clar, penseu que aquí és un poble molt petit, la Ràpita. Té només 500 habitants, vull dir, clar, és normal que en funció dels cicles hi pugui haver doncs, que les famílies, pel sigui, per raons de treball, en aquell moment, en aquella etapa no hi siguin. Aleshores es va obrir l'escola, després es va tancar i després es va tornar a reobrir amb set alumnes, per exemple. D'acord? No fa pas gaire d'això, amb set alumnes. I doncs, en poc, amb pocs anys, doncs ara estem a 41. Ara hem entrat en un cicle en el qual, mira, eh, mira per, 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 per les raons que sigui, familiars, econòmics, per les raons que sigui, eh, aquí ja, ja ha... les famílies no marxen. A l'hora d'escollir una escola, abans pares d'aquí la ràpida, marxaven a Balaguer per la proximitat que tenim. Però ara s'ho plantegen, cada vegada creuen més en l'escola rural, perquè també penso que com a pares de creure en aquesta filosofia, llavors tenen més, més seguretat, ho veuen més clar, tirant endavant cap aquí. Pares, mestres i equips directius defensen l'escola rural i volen acabar amb el mite que les escoles de poble tenen menys recursos. Perquè si aquí, en una escola establinte com a zero, no pots tenir tant o més recursos i oportunitats d'aprendre de, de, i d'educació eh, com a l'escola del poble del costat, que és més gran. Per tant, dir, jo crec que això ja ha calat eh, en, la, en, en la comunitat i en la societat, de que una escola petita no és una escola que no té recursos, i no és una escola que no té mestres, i no, no és una escola que no té ordinadors, i no, no, en absolut. Des del centre estan convençuts que l'escola té vida per molts més anys, gràcies a l'increment d'alumnes i al suport dels pares que cada cop més confien en aquest tipus d'escoles. Al cap i a la fi, aquest és un exemple més en què les zones rurals reivindiquen la qualitat de vida respecte a les grans ciutats. I amb això acabem. Nosaltres tornarem la propera setmana. Que vagi bé.